D'acord amb l'article 138 del reglament i un cop aprovada la tramitació en lectura única en el ple del passat 9 de març, procedim avui al debat final de les esmenes presentades pels grups parlamentaris. En acabar el debat, votarem les esmenes presentades i el conjunt de la iniciativa se sotmetrà a una única votació final, tal com disposa l'article 138.3 del reglament. En primer lloc, intervindran els grups parlamentaris que han presentat esmenes a la totalitat i a l'articulat. Posteriorment, intervindran la resta de grups parlamentaris per posicionar-se. El temps d'intervenció serà de 10 minuts per cada grup parlamentari. A continuació, per la defensa de les esmenes a la totalitat presentades, té la paraula per part del grup parlamentari Vox la diputada Maria Elisa García Fuster. Gracias, señora vicepresidente. Verá, hoy presentamos una enmienda a la totalidad, una ley que tiene como objeto impulsar internacionalmente una asociación separatista que hace seguidismo del gobierno de turno y a la que se quiere otorgar determinados privilegios. El fin de los que la presentan y de los que la apoyan, fácil, tener a sus polluelos creciendo en un caldo de cultivo rupturista, alentando el enfrentamiento y el odio a España. Es asombrosa la capacidad que tienen ustedes de embarrarlo todo. Dejen a los jóvenes en paz, déjenles construir sus asociaciones, déjenles disfrutar de su tiempo, sin injerencias políticas, sin ser esclavos de las administraciones públicas porque pendan de unas subvenciones sectarias de los gobernantes totalitarios que solamente les permiten desarrollarse en una dirección y pensar de una manera, la que sirve y les servirá a sus fines. Los jóvenes son la esperanza, deben ser idealistas, creer y luchar por un mundo mejor, un mundo de servicio y ayuda, de ayuda al prójimo, como dicta el movimiento Scout, como el propio Robert Baden-Powell define, libre del chantaje tan característico de los separatistas. El daño que hacen convirtiendo estas asociaciones en auténticos centros de adoctrinamiento es incalculable. Captan a la juventud con el engañoso ideal de mejorar la sociedad para que luego puedan plantar en ellos la semilla del odio y con ello tener asegurada la continuidad de su enfermiza ideología. Eliminar la convivencia y la concordia de sus principios y enfrentarlos incluso con el resto de los movimientos scouts, alentados por una falsa idea de supremacismo. Tanto es así que han conseguido aislar a esta federación, porque de scout ya no tiene nada. Y sí que tiene, y mucho, de sectarismo, de totalitarismo y de hegemonismo. Han creado una organización a su imagen y semejanza que no tiene relación con ningún otro movimiento escolta de España. Y que, por si fuera poco, están en el punto de mira del movimiento mundial de escoltas, precisamente debido a esto, a sus continuas incursiones políticas que distan mucho de lo que dicta este movimiento. De hecho, la Federación de Escultismo de España ha solicitado oficialmente el voto en contra de esta ley, porque consideran que la organización que hoy nos ocupa ni tiene la potestad de representar a Cataluña internacionalmente, ni están reconocidos por el movimiento mundial de escoltas, ni tienen por qué contar con ningún trato preferente en lo que a subvenciones públicas se refiere. El nuestro ya lo tienen. Y razón no les falta, porque el colofón de esta ley es que es inconstitucional.
La representación mundial que quieren atribuir a la Federación Catalana de Escultismo tiene muy difícil encaje en materia de relaciones internacionales previstas en el artículo 149.1.3 de la Constitución española. Una vez más, se extralimitan en sus competencias autonómicas, concretamente en el artículo 5 de la ley, en el que dicen: se reconoce a la Federación Catalana de Escultismo y Guiaje como la representante en Cataluña del movimiento Escolta y Guía Mundial, representado por la Organización Mundial del Movimiento Escolta y la Asociación Mundial de Chicos Guía y Chicos Escolta. En este sentido, la sentencia del Tribunal Constitucional 110/2012 del 23 de mayo ya impuso límites a las selecciones deportivas catalanas y analógicamente resulta de directa aplicación a esta ley. Y leo: la representación en el exterior de las comunidades autónomas en materia deportiva tendrá como límite la reservada al Estado prevista en el artículo 149.1.3 de la Constitución española. No les digo ya nada del artículo 8 de su nueva ley chapuza, que vulnera directamente la libertad asociativa y, por tanto, el contenido y alcance del artículo 22 de la Constitución española y el artículo 12 de los derechos fundamentales de la Carta de la Unión Europea, que establece que toda persona tiene derecho a la libertad de reunión pacífica y a la libertad de asociación en todos los niveles. Miren, ustedes no hacen nada bien. No hacen bien ni de separatistas. Son un continuo fiasco como juristas y cada vez que pretenden legislar les come su propio ego y el odio a España. Dar una subvención a la Federación Catalana de Escoltas no es más que seguir engrasando su maquinaria separatista con los presupuestos de Cataluña, como hacen con las subvenciones a la Plataforma por la Lengua o al Instituto Nueva Historia o a Òmnium Cultural, que lo único que tiene de cultural es el nombre. Miren, a día 1 de enero del 2023 había 68.535 personas esperando una ayuda a la dependencia y el pasado año 13.801 catalanes morían esperando esta ayuda. Por otra parte, el informe FOESA, de enero del 2022, informa que la tasa de exclusión social de hogares con niños y adolescentes en Cataluña se encuentra en el 37,5%. El 20% no dispone de la temperatura adecuada en su casa y el 13% carece de una alimentación suficiente. No les hablo ya de las colas del hambre, de las listas de espera médicas, de la ausencia de vivienda social o del paro juvenil. Mientras esta es la lamentable radiografía de la Cataluña actual, ustedes promulgan una ley para fortalecer la estructura separatista y aumentar el gasto, dando más subvenciones a organizaciones que sirvan a sus fines. Lo cierto es que la indignación de la ciudadanía con la clase política es perfectamente comprensible. Mientras la gente muere y pasa penurias, ustedes, distantes, alejados de los problemas reales del pueblo, dedican nuestro tiempo y nuestro dinero a sus turbulentos y enfermizos delirios. Son ustedes unas María Antonietas incapaces de mirar más allá de su propio ombligo. En resumen, desde Vox apoyamos a las asociaciones que conservan el espíritu scout, el verdadero, el que describe Powell, apartidista, generoso, desinteresado y libre de adoctrinamiento. Apoyamos a la Federación de España de Escultismo, a la Federación de Asociaciones de Scout Exploradores de España, al Movimiento Scout Católico, a los Guías y Scouts de Europa y a la Organización Juvenil Española. Todas, todas libres, porque carecen de ninguna subvención de la Generalidad de Cataluña que les esclavice y les haga serviles a una ideología. Por parte nuestra, poco más tenemos que decir de sus meteduras de pata o sus leyes locas, mediocres y ridículas. Los catalanes deben elegir
y tienen una maravillosa oportunidad este 28 de mayo. O subvenciones públicas y derroche de impuestos para ahondar en la brecha que ustedes quieren que nos separe de España, o amparamos a los catalanes que los necesiten, los que están en riesgo de exclusión social, los enfermos, dependientes y, por supuesto, fortalecemos a nuestra juventud, empezando por fomentar el trabajo y el acceso a la vivienda. En Vox lo tenemos muy claro. Las personas primero. Debemos acabar con todo el separatismo, el abierto y el encubierto. Y esto pasa, inequívocamente, por cerrarles el grifo del que se nutren. Muchas gracias. Por part del Grup Parlamentari Ciutadans, té la paraula la diputada Marina Bravo Sobrino. Gràcies, presidenta, diputados, diputadas, conseller. Bueno, hace 15 días, tres grupos parlamentarios, a saber, Esquerra Republicana, JunsperCat y la CUP, nos trajeron aquí esta proposición de ley y nos pidieron que se aprobara la tramitación por lectura única. Es decir, la tramitación directa, sin debate en ponencia ni en comisión, sin comparecencia de expertos ni afectados por el proyecto de ley y sin escucha alguna de las distintas visiones sobre el tema. Desde luego, eran muy libres de pedirlos, pero a nosotros no nos pareció que fuera una tramitación adecuada en este caso y por ello votamos en contra. El reglamento indica muy claramente que un trámite así, de lectura única, que recordemos implica que no habrá debate ni en ponencia, ni en comisión, ni escucha de los afectados, debe ser solicitado únicamente cuando la naturaleza del proyecto lo aconseja o la simplicidad de la formulación lo permite. Pues muy a menudo se utiliza para ampliar el plazo de alguna legislación en vigor, para cambiar una cifra o un importe de alguna legislación en vigor, pero este caso es mucho más complejo. Y nada de eso, ni esa simplicidad, ni esa naturaleza del proyecto, implicaban o aconsejaban que se tramitara en lectura única. La única circunstancia que se daba en este caso y la que ha permitido finalmente que este proyecto se tramite por lectura única es que los tres grupos que la suscribían sumaban una mayoría y consideraron, como suele ser habitual en este Parlamento, que esa mayoría les legitimaba a imponer su rodillo y prescindir no ya de la participación de la mitad del hemiciclo, sino del derecho a ser escuchados de todos aquellos a quienes esta ley afecta de una manera u otra. Advertimos que se estaba privando a muchos de los afectados a ser escuchados y estoy segura de que muchos diputados aquí, ya lo ha dicho la diputada que me precedía, como yo, han recibido mails de auxilio precisamente de los afectados, que en muchos casos fueron conocedores de esta ley precisamente a raíz del debate del pasado pleno. Es bastante lamentable, que los grupos separatistas quieran colar de esta forma estos abusos. Es bastante lamentable que no sean conscientes del daño que están haciendo a nuestra sociedad. Es bastante lamentable que crean que tener un diputado más en este hemiciclo les da derecho a pisotear a media Cataluña. Y no lo digo, obviamente, por esta ley, sino más bien por el día a día. Y es aún más lamentable ver la actitud del primer partido de la oposición, que debería estar alerta para frenar estos abusos y que se pasa el día poco menos que diciendo que los que alzamos la voz no lo estamos inventando o que nos gusta ver conflicto donde no hay. Pues aquí tenemos las advertencias de muchos de los afectados que piden expresamente el voto en contra, por lo menos para ser escuchado. Y nosotros alzamos la voz no para defendernos a nosotros mismos, que en la mayoría de los casos yo y mis compañeros habíamos sido capaces de convivir y buscarnos la vida en esta, que es nuestra tierra, a pesar de sus abusos antes de entrar en política. Nosotros no alzamos la voz, como digo, por nosotros mismos, sino por tantos otros que también ven pisoteados sus derechos y merecen que alguien les dé voz y les defienda sin que ellos tengan que significarse como ocurre ahora. Porque si Ciudadanos no alza la voz, ¿qué alternativas hay? El PSC, que nos llama exagerados mientras nos humilla con una cesión tras otra al separatismo, o Tamames en el Gobierno de España, un Partido Popular al que siempre le ha ido muy bien
el apoyo de los nacionalistas y que cuando tenía mayoría absoluta pues no fue capaz de mover un dedo para que se respetaran, pues entre otros, los derechos lingüísticos en Cataluña, mejor era no mover un dedo, no fueran a cabrearse unos socios que en cualquier momento podían tener que volver a necesitar. La única alternativa para esos padres que, por ejemplo, quieren que se respete el derecho de sus hijos a estudiar en español, para esos comerciantes que, por ejemplo, han sufrido sanciones injustas, pues porque han considerado que únicamente poner el nombre propio de su negocio en el cartel podía ser suficiente, la única solución para todos ellos, mientras no gobierne Ciudadanos, hoy en día es significarse y acudir a los tribunales. Y me temo que así seguirá siendo hasta que tengamos un gobierno de Ciudadanos. Hace 15 días nos opusimos a la tramitación en lectura única de esta ley. Y casi de por sí, el hecho de que se haya tramitado por lectura única y el hecho de que durante estos días hayamos recibido peticiones de votación en contra, peticiones de escucha de los afectados, podría justificar nuestro voto en contra también al texto de la ley. Pero es que, además, el texto de la ley por sí mismo también acumula méritos propios, por supuesto, para ser rechazado por nuestro grupo. Porque aquí se ha dicho, como se dijo hace 15 días para justificar en aquel caso la lectura única, que esta proposición de ley lo único que pretende es hacer un reconocimiento al movimiento Scout. Y nosotros ya les dijimos que reconocimientos al movimiento Scout, todos los que quieran. Por nuestra parte, todo el reconocimiento a una organización que a nivel mundial cuenta con alrededor de 50 millones de integrantes y cuya misión es contribuir a la educación de la juventud de acuerdo a unos principios que se recogen en una ley y una promesa Scout con unos valores que todos podemos compartir. Todo el reconocimiento a tantos jóvenes y mayores de espíritu joven que cuidan de la defensa de estos valores. Y, en definitiva, muy de acuerdo, en, como digo, en este reconocimiento y en los valores que defiende. Pero es que el verdadero reconocimiento que sería necesario no aparece en esta ley por ninguna parte. Esta ley no le hace al movimiento Scout el reconocimiento que se debería ni atiende ninguna de sus necesidades, ni garantiza su sostenibilidad, su diversidad o el futuro de las asociaciones de escultismo en Cataluña. Lo único que hace esta ley, de lo único que se preocupa, en la línea de todo lo que es la obsesión de este gobierno separatista, es de buscar la confrontación, la inseguridad jurídica, el malentendido, el lío y el conflicto. Por ejemplo, una de las excusas que se dan es que se pretende que el escultismo catalán sea reconocido a nivel mundial. Pues no sé si ahora se las quieren dar de aperturistas, porque yo les aseguro que el currículum que les precede no les avala. Sus alardes de internacionalización son claramente una falsa. La Asociación Catalana de Escultismo forma parte del movimiento Scout mundial desde el año mismo en el que se restauró la democracia en nuestro país, a través de la Federación de Escultismo de España y junto a la Federación de Escultismo en España, el movimiento Scout Católico y la Asociación Catalana de Escultismo pasaba a estar el mismo año en el que se restauró la democracia en nuestro país, reconocida a nivel mundial. Ustedes no quieren que la Asociación Catalana de Escultismo gane reconocimiento internacional. Ustedes lo único que pretenden es expulsar a la Federación de Escultismo de España de Cataluña. Y ahí tienen al PSC, que les pareció todo muy correcto y muy normal, aplaudió la iniciativa y, por supuesto, votó que este trámite se hiciera por lectura única. Pues bien, nosotros, que alzamos la voz siempre que hace falta, pero buscamos soluciones, además de esta enmienda a la totalidad que acabo de justificar, pues también hemos propuesto unas enmiendas parciales para que, si de verdad no hay ningún problema, pues quede constancia en la ley. Hemos presentado una enmienda que añade a algunos artículos de la ley una mención tan obvia y a la vez tan necesaria como que todo lo que en esta ley se establezca se haga sin perjuicio de que la Federación de Escultismo en España y las asociaciones que ella reconoce sigan manteniendo intactos su derecho y su reconocimiento en Cataluña. Por supuesto, vigilaremos qué grupos votan a favor de esta enmienda, pero si esta enmienda no sale adelante y el texto queda como era original, sin ni siquiera incluir esta salvaguarda, dirá mucho de cuáles eran las intenciones de quienes quieren sacar esta ley adelante tal y como está, y dirá mucho también de quienes la apoyan tal cual está escrita. Muchas gracias. A continuació, per la defensa de les esmenes a l'articulat presentades, té la paraula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat Francesc Teny Costa.
Membres de la mesa, govern, diputades i diputats, bon dia. Salutacions als escoltes de la Federació que ens acompanyen també avui. Com ja s'ha dit, ens trobem amb el foulard de l'agrupament Escolta Montnegre de Calella, també deixeu-m'ho dir, ens trobem per seguir la continuïtat del tràmit d'aprovació de la proposició de llei de reconeixement de l'escoltisme que vam iniciar en el ple anterior sota el procediment de lectura única. Deixin-me agrair també als serveis jurídics de la cambra les esmenes tècniques que ens han proposat, molt necessàries, una feina important i a vegades massa invisible. En coherència amb el que ja Junts per Catalunya vam proposar la setmana passada, no volem que prosperin les esmenes a la totalitat de Vox i Ciutadans i, per tant, no votarem a favor del retorn de la proposició de llei. Som els legisladors i estem en el nostre dret d'avançar en funció de les majories democràtiques i dels consensos que anem treballant. El consens m'agradaria que avui servís per fer un reconeixement també institucional al moviment Escolta i Guia. Com ja ens vam posicionar l'altre dia, aquesta llei té un doble objecte i així queda ben definit en l'article 1, un cop esmenat tècnicament, definir el marc jurídic normatiu del moviment Escolta mitjançant el reconeixement de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge i l'establiment dels mecanismes que protegeixen l'ús de la nomenclatura i els símbols que caracteritzen aquest moviment. Si per alguna cosa el moviment Escolta i de Guiatge ha tingut i té una visibilitat famosa, també és per l'ús d'aquests símbols i d'aquesta terminologia que l'article 8 de la llei s'hi refereix, escoltisme, guiatge, escots, agrupament Escolta, escots de Catalunya, i jo hi afegeixo doncs, els que utilitzàvem a la meva època, llops, daines, rangers, guies, pioners, caraveles, truc, caps, foques, la promesa, la flor de lis, el compromís. I al darrere de tota aquesta terminologia hi ha una manera de ser i d'actuar i de fer. Hi ha un sentiment de pertinença al grup amb l'objectiu del creixement personal des de la coherència i el compromís col·lectiu. Reconèixer, protegir aquestes externalitats i aquests objectius en un articulat legislatiu també és un reconeixement formal, lícit, interessant i, per què no, necessari. Aquesta llei, i em sembla que és un fet important i ens ho hem de mirar també des d'aquest punt de vista, dona sobirania a la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge perquè representi el moviment. I no cal veure-hi res més. És així de senzill. Creiem que això és un exercici a favor de la sobirania civil, de la sobirania d'entitats de la societat civil i que aquest Parlament, en la seva justa mesura, avui reconeixerà. Una reafirmació de les entitats, associacions, que, com ja vaig dir, han estat una peça imprescindible en la conformació d'aquest país, d'aquesta societat catalana. Donem sobirania a la Federació Catalana d'Escoltisme per autogovernar-se dins un marc legislatiu. Una federació que avui engloba una sèrie d'associacions, Acció Escolta de Catalunya, Escoltes Catalans, Minyons Escoltes i Guies de Catalunya. Ho torno a dir, reconèixer l'escoltisme i la feina que s'ha fet des de la federació és reconèixer un model de país basat en les persones. El paper de les entitats, de les associacions i del lleure educatiu, però també dels agrupaments escoltes, dels CAPs, del sistema d'equips, del contacte amb el medi natural, el marc simbòlic, el progrés personal i l'aprenentatge per mitjà de l'acció són instruments fonamentals per avançar en aquesta societat més inclusiva i justa que desitgem per al segle XXI. De dissabte en dissabte, al cau, al barri, de sortida en sortida, d'activitats en activitats i de campament en campament. El lleure educatiu en general, els moviments en particular i l'escoltisme i guiatge especialment, han estat, entre d'altres, i no ens cansarem de dir-ho, conformadors d'una mirada que no es pot separar de la Catalunya que tenim avui, per molt que molts els pesi, i que hem heretat dels nostres pares i dels nostres germans o dels nostres avis i que amb tota la bona educació volem transmetre als nostres fills i treballar per un món més just, per un món més solidari, per un país pròsper, per un país lliure i cívic al servei de tothom. Algú parlava des d'aquest faristol fa 15 dies, durant el tràmit d'aprovació de la lectura única, que és una llei poc pràctica, i oposava aquest pragmatisme a la queixa que era només simbòlica. De cap de les maneres entenem nosaltres que el reconeixement del moviment Escolta i Guia de Catalunya al més alt nivell institucional sigui simbòlic, simbòlic en un sentit d'incomplet, o insuficient i sense efectes pràctics. Ens sembla que no és simbòlic la llei quan diu que l'objecte d'aquesta és establir el reconeixement del moviment Escolta representat per la Federació Catalana
d'escoltisme i guiatge i regular els mecanismes de promoció i projecció internacional de l'escoltisme d'acord amb les recomanacions de les organitzacions internacionals del moviment Escolta i Guia. Insisteixo que és una llei de reconeixement al paper guanyat des de la sobirania civil de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge per representar en l'àmbit català i internacional el moviment Escolta, cosa que les esmenes de Ciudadanos volen reenfocar en una direcció inversa, per no parlar del discurs de Vox, en una direcció centralista, recentralitzadora. La llei diu, i no cal llegir tan enllà, senyors de Ciudadanos i de Vox, que l'escoltisme reconegut a Catalunya rau en la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge. Què els molesta la societat civil catalana organitzada? Però és un valor democràtic i de civisme necessari per al bon govern. I no és simbòlic, diputades i diputats, tampoc, sinó que és tota una declaració d'intencions. L'article 6 de la llei, quan s'hi diu que la protecció i promoció de l'escoltisme i el guiatge a Catalunya, així com la projecció internacional de l'escoltisme i guiatge català, han de ser un objectiu transversal de les polítiques públiques i a aquest efecte s'han de consignar les partides pressupostàries per assolir-lo en el marc de les polítiques de suport a l'associacionisme educatiu i l'educació en el lleure. És a dir, el govern, en el marc de les polítiques de suport de tot l'associacionisme educatiu i l'educació en el lleure, no pot ser aliar al moviment Escolta i a la seva projecció internacional. L'article 7 diu que el sistema institucional de Catalunya ha d'adoptar mesures que incentivin, fomentin i promoguin l'escoltisme a nivell local, nacional i internacional. I ja que hem parlat d'associacionisme, deixin-me obrir un parèntesi i fer un avís per als navegants i timoners i capitans del Departament de Cultura i pel vaixell de la Direcció General de Cultura Popular. Un avís que ajudi també a tranquil·litzar les associacions i federacions que treballen per aquesta cultura popular. Junts per Catalunya, tot i les dificultats econòmiques de les vaques magres mentre hem tingut responsabilitats de govern en cultura, mai hem renunciat a considerar l'associacionisme cultural com a integrant fonamental del patrimoni immaterial. El lloc que li pertoca a l'associacionisme cultural és dins el patrimoni cultural i la futura llei, que ja fa massa temps que estem esperant, i això ho ha de contemplar d'aquesta manera. La futura llei del patrimoni immaterial no pot excloure l'associacionisme cultural. Pensem que el seu lloc no pot excloure l'associacionisme cultural pensant que el seu lloc podria ser només la futura llei de l'associacionisme, la que inclou el lleure educatiu, com el de l'escoltisme i el voluntariat. Una llei general de l'associacionisme molt necessària, però que no ha de servir per desmembrar l'associacionisme cultural del patrimoni immaterial. Si defensem el patrimoni cultural, no ens podem carregar d'allà on prové, d'allà on es forneix i d'allà on surten molts professionals i molts participants, que és justament l'associacionisme cultural. Un exemple, el moviment coral i la música d'arrel, o el teatre amateur, o els esbarts, són generadors de patrimoni immaterial i caldrà que estiguin emparats a tots els nivells en la futura llei del patrimoni immaterial. I tanco el parèntesi. I ara toca només encoratjar la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge i a tots els seus membres a seguir treballant per als reptes de futur que tenen. I des d'aquest Parlament, ni que sigui amb els informes d'activitats que la llei que avui aprovarem els demanen, estarem atents per acomplir-los, per compartir-los i per acompanyar-los. Un immens agraïment a tots els caps d'escolta que de dissabte en dissabte ens ajudeu a fer un món millor. Res més, però res menys, diputades i diputats. Sempre a punt. A continuació té la paraula en nom del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Nou Cicle per guanyar la diputada Montserrat Vinyets. Bon dia, diputats, diputades i tot el públic que avui ens acompanya. Bé, nosaltres demanem aquest ple que voti favorablement aquesta proposició de llei de reconeixement de l'escoltisme,
Una llei que, per la candidatura d'Unitat Popular Nou Cicle per Guanyar, es fa avui més imprescindible que mai. I són tres els motius pels quals aquesta llei és imprescindible. Una, perquè existeix una necessitat que justifica la seva aprovació. Una altra, que existeix un consens polític i social ampli de tota la societat, de l'arc parlamentari, amb el contingut d'aquesta llei. I en tercer lloc, perquè el Parlament, aquest Parlament, és perfectament competent per fer aquesta llei. Sobre la necessitat que justifica l'aprovació, dir que es tracta de donar plena cobertura jurídica al mètode Escolta i al moviment Escolta representat per la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge. Com ja vam explicar, amb motiu de l'admissió a tràmit de la llei, ens trobem immersos avui en una preocupant pandèmia en termes de salut mental que afecta a la nostra societat. De fet, totes nosaltres vam tenir l'oportunitat de parlar-ne en el ple monogràfic de salut mental que vam fer en aquesta cambra. I aquesta pandèmia no para d'augmentar i té una incidència brutal en els nostres joves. Doncs bé, per fer-hi front, calen no tant mesures ex post com aquests telèfons d'atenció psicològica que estiguin oberts, operatius, les 24 hores al dia, sinó que el que ens calen són mesures estructurals, que treballin en l'abans, en evitar precisament aquestes situacions. I una mesura estructural és aquesta llei de l'escoltisme. Una llei de reconeixement de la feina feta durant tants anys i de la feina que queda per fer en el futur en l'educació d'infants i joves. Una educació a través dels espais de lleure feta en base al mètode Escolta. Un mètode que aposta, sobretot, pel creixement intel·lectual de joves i els infants, com a manera de tenir uns joves feliços i autosuficients. Mireu quines dues paraules, joves feliços, joves autosuficients que es valguin per ells mateixos. Que senzill i que tan complicat que resulta avui en dia això. Es tracta de treballar pel creixement intel·lectual de joves i infants. Aquest és el millor antídot contra aquesta situació preocupant en la que ens trobem. Ajudar els joves a que identifiquin per ells mateixos des dels espais col·lectius, com és un cau, les causes socials i polítiques que hi ha darrere aquesta problemàtica. Sortir del marc de la qüestió individual, de recursos farmacològics, donar-los eines per afrontar aquest vell món que col·lapsa i que cada vegada és més líquid i precari. Que puguin identificar que aquests joves infants no són el responsable d'aquesta tristesa que cada vegada és més ampla i que no deixin mai d'imaginar projectes de futur plens de vida i de llum. Precisament el que s'ha de fer és tot el contrari al que deia la diputada de Vox. Precisament el que no hem de fer és deixar a los jóvenes en paz, no els hem de deixar al sofà de casa seva enganxats a la consola. No, el que hem de fer és absolutament el contrari. Hi ha dues idees. La grisor, l'acritud que vostès representen i la llum, l'alegria que representa qualsevol moviment Escolta. Hi ha molts espais que es dediquen a l'educació en el lleure, però que no tots apliquen el mètode Escolta i el que es vol fer precisament amb aquesta llei és donar singularitat i dotar de protecció al moviment Escolta enfront a aquests models d'educació en les hores d'oci, que són totalment legítims altres models d'educació en moments d'oci, però que no apliquen el mètode Escolta. I per tant el que fa aquesta llei és recollir aquesta singularitat en l'educació en l'espai dels ocis. Perquè el mètode Escolta té un objectiu ambiciós i és formar infants i joves com a ciutadans responsables. I el que necessitem avui són ciutadans responsables per afrontar els nous reptes no només d'aquest país, sinó també que té el món sobre la taula. I un dels reptes més grossos que tenim i que crec que tothom convenirà amb mi és posar fre al canvi climàtic i les conseqüències que el canvi climàtic tindrà per la vida. I en el mètode Escolta, precisament, la natura és un element clau. Partir la necessitat de connectar de forma constant infants i joves amb el medi ambient i fomentar el seu amor i respecte per la natura. Només amb joves i infants educats en aquests valors aconseguirem revertir una amenaça que només els terraplanistes avui s'atreveixen a negar. De fet, els principals opositors
d'aquesta llei són els terraplanistes de Vox, que neguen encara avui, tot i les evidències científiques, l'existència del canvi climàtic. L'escoltisme contribueix a formar persones pel demà i no a modelar consumidors, i això també és bàsic. Un dels objectius de la llei és ciutadans responsables que siguin membres de comunitats, comunitats locals, comunitats nacionals, comunitats internacionals, perquè l'escoltisme és una esmena a la totalitat a una societat que interpel·la constantment els joves a ser genuïnament diferents, a una constant autoafirmació que no serveix de res. En canvi, l'escoltisme és una aposta pel compromís a llarg termini, per responsabilitzar-se en projectes col·lectius, projectes locals, projectes nacionals, projectes internacionals. Deia l'Eudald Carbonell que la globalització és el major error de la història humana perquè tendeix a uniformitzar el sistema en lloc de mantenir la diversitat. I el moviment Escolta precisament el que fa és mantenir diversitat en termes naturalístics, de protecció de la natura i també mantenir la diversitat social i de la comunitat. En segon lloc, existeix un consens polític i social recollit en aquesta llei. El cos normatiu que avui portem perquè sigui avalat per aquesta cambra és el resultat del treball fet amb el conjunt del moviment Escolta. No és el projecte de cap partit polític, sinó que és el resultat de les demandes de les associacions aixoplugades sota la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge. I a veure, la crítica aquesta tan ferotge de Ciutadans a la lectura única. Però si vostès ahir mateix van registrar una llei que demanen que es faci per lectura única. M'explico? Sí, és la llei aquesta que hem de discutir sobre si es treuen les assignacions als presidents de la Generalitat. En aquest cas, vostès no tenen cap problema en utilitzar la lectura única. Per tant, no veiem per què aquí vostès tenen aquesta gran problemàtica en l'utilització de la lectura única. I en tercer lloc, sobre la competència del Parlament. A veure, la competència d'aquest Parlament és totalment innegable. Es troba l'Estatut d'Autonomia, que diu clarament que a la Generalitat li correspon establir el règim jurídic de les associacions i, sobretot, fa molta incidència en l'associacionisme juvenil. I no només l'Estatut d'Autonomia, tenim un Codi Civil de Catalunya que té nombrosíssims articles destinats a regular les associacions, com s'han de constituir, com serà la Junta Rectora, els socis... Bueno, és que no veiem quin és el problema ara en termes de competència. No només ens avala totes aquestes lleis, sinó que històricament vostès coneixen la tradició que hi ha en aquest país en termes d'associacionisme. Quants casals, ateneus, cooperatives que tenen centenars i centenars d'anys, que venen d'una tradició històrica brutal. Això que vostès no ho han vist mai, no s'ho imaginen, només tenen al cap el Tribunal Constitucional. I miri, que l'Organització Mundial del Moviment Escolta digui que només reconeix a una organització Escolta en cada estat sobirà, doncs molt bé, doncs això és el que diu l'Organització Mundial del Moviment Escolta. En qualsevol cas, l'Organització Mundial del Moviment Escolta, evidentment, no és ningú per limitar competències d'aquest Parlament, que és on recau la sobirania plena d'aquest país. Per tant, aquí el que s'ha de fer és actuar d'acord amb l'Estatut i després ja es veurà, no?, quan es vagi a l'Organització Mundial del Moviment Escolta, a veure quina és la seva posició, però en cap moment aquesta organització pot condicionar, faltaria més, la capacitat legislativa d'aquest Parlament. I, per últim, posar el focus en una paraula que surt moltes vegades en el text, que és la paraula protecció. I crec que una mica que és la clau, no?, de tot plegat i el que es tracta en el fons. El moviment Escolta és una joia que cal preservar, perquè aquí, siguem clars, hi ha tota una sèrie de persones que des de la generositat més absoluta destinen moltes hores del seu temps a l'educació dels nostres infants i joves, que ho fan de forma absolutament altruista, sense esperar res a canvi, i almenys a aquesta gent el que els hem d'otorgar és la necessària protecció jurídica dins aquest marc de la federació a la que acabem reconeixent capacitat jurídica, capacitat per contraure drets i obligacions.
I sempre posaré l'exemple que em fa molta gràcia el tema dels sous, no? Que aquests alts càrrecs de responsabilitat, no? Que tenen aquests sous tan desorbitats perquè assumeixen responsabilitats i que després, en el fons, s'equivoquen estrepitosament en fons en bancs i caixes i aquí no passa absolutament res, no? I en canvi hi ha gent que no rep res a canvi i assumeix responsabilitats grandioses com és emportar-se de campaments al Pallars Sobirà a tot un grup de nens. Llavors, almenys, ja que posen tant per la seva part, doncs donguem-los a través d'aquesta llei la protecció jurídica mínima necessària. Gràcies. El grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya té la paraula el diputat Pau Morales i Romero. Bé, gràcies, vicepresidenta, diputades i diputats, consellers i consellera, i a la gent doncs, de la Federació Catalana de l'Escoltisme, vigents, alguns ja sortints o antics, perquè realment doncs, avui és un dia feliç, resultat d'una feina feta durant molts anys, no? i que no va començar amb l'inici de la tramitació pròpiament del passat ple, sinó que veu d'una trajectòria de molts anys en els quals hi ha hagut una feina de xarxa, una feina comunitària de molts agrupaments escoltes al nostre país que mereix i que ha de tenir i que és imprescindible que tingui un reconeixement institucional per part del poble de Catalunya representat aquí al Parlament. I per tant, doncs avui és un pas més, un graó més d'aquest recorregut que el Parlament de Catalunya començava el 1997 amb la primera Constitució de l'Assemblea Nacional Parlamentària Escolta de Catalunya, per cert, la primera Assemblea Parlamentària Escolta també del conjunt de l'Estat espanyol, la qual cosa és un exemple més també que explica el perquè de la singularitat catalana de la singularitat del moviment escolta a Catalunya i el perquè la Federació Catalana d'Escoltisme ha tingut una trajectòria pròpia, sobirana, en el conjunt doncs, del que és l'escoltisme mundial i és bo doncs, que el pugui seguir tenint. Avui fem un pas transcendent en termes de reconeixement institucional d'un moviment civil, d'un moviment social organitzat i essencialment juvenil. I crec que al contrari del que s'ha dit aquí, avui és d'aquells dies que fan la política catalana més oberta i que fan la política catalana més connectada amb el que passa al país, amb el que passa als carrers, als caus i arreu on es desenvolupa el moviment escolta. És, de fet, la política que s'hauria de fer sempre. I, per tant, també hem de fer avui un agraïment, no un agraïment al moviment escolta que no només s'implica per demanar qüestions concretes respecte al moviment escolta, sinó que més enllà de la tasca educativa i comunitària que fa amb infants i joves, que fa també d'incidència en els seus municipis implicant-se en qüestions veïnals, en qüestions socials, en qüestions mediambientals de cada espai on fa escoltisme, perquè fer escoltisme no és només la intervenció educativa concreta sobre els individus, sinó també com intervenim, com incidim, no, en el conjunt de la societat des de la posició que tenim en cada moment. I també incidència feta en aquest Parlament, no, en aquesta legislatura, a la Comissió de Polítiques de Joventut, en la ponència pel canvi del Consell Escolar de Catalunya, Consell Educatiu de Catalunya, en la ponència de la llei de foment de l'associacionisme en xarxa amb tot el lleure educatiu. Avui també és un dia que arriba una iniciativa, ho ha explicat bé la companya Vinyets, que falca el que és la definició de moviment escolta d'aquelles entitats que segueixen aquest mètode pedagògic concret, però que ve acompanyada, ve dialogada amb el conjunt, no, de les principals entitats de lleure educatiu
del país. I, evidentment, l'escoltisme treballa per fer un món millor. Evidentment, la llibertat que defensa l'escoltisme no és la inhibició respecte als problemes, que diria que és el que alguns grups parlamentaris aquí busquen. Quan parlen de llibertat, el que diuen és que sobretot ningú es mulli, que sobretot ens resignem a viure en una societat desigual, en una societat injusta. I bé, no som nosaltres els que diem a la gent com s'ha d'associar, no som els que diem a la gent com pot sentir o estimar o no pot fer-ho, no som els que quan parlem de polítiques de joventut a la tercera paraula posem pàtria. I ho hem sentit les diputades i diputats d'aquest Parlament una vegada rere una altra. I sobretot tampoc som els que perseguim els posicionaments de les universitats públiques quan la seva comunitat universitària decideix fer-los i acte seguit, després de clamar en nom d'aquesta falsa llibertat, amenacem amb el Tribunal Constitucional. Perquè mireu, quan els joves són lliures i s'organitzen, omplen els carrers amb el volem acollir i en solidaritat amb les persones refugiades i desplaçades. A la manifestació més multitudinària en aquesta matèria, en aquest moviment, en aquesta reivindicació que es va produir a Barcelona fa poc més de 5 anys. I estava plena, com mai, de joves, com ho estava també l'1 d'octubre, com ho està cada any el 8 de març, el 28 de juny i tantes altres dates assenyalades que són l'expressió d'un treball, allò de feina sorda i constant que es fa cada dia des de cada un dels espais de socialització del moviment juvenil d'aquest país. I també una reflexió més sobre la qüestió pressupostària. Aquest dilluns vam tenir en compareixença de la llei d'associacionisme el rector de la Universitat Progressista d'Estiu de Catalunya, el senyor Jordi Serrano, i una de les reflexions que feia és hi ha prou de confondre un deure de les administracions públiques, que és la de fer polítiques públiques d'associacionisme i garantir recursos perquè les associacions puguin desenvolupar els seus projectes amb un control o una instrumentalització política. Perquè el que estaríem dient és que no estem en un sistema democràtic. I des de la perspectiva republicana, que cal millorar moltíssim encara el sistema democràtic, no som nosaltres qui defensem aquest status quo, però el que no farem serà qüestionar que es puguin fer polítiques públiques de foment de l'associacionisme, perquè són drets que té la ciutadania, el conjunt de la ciutadania i en aquest cas concret la ciutadania organitzada. Aquí no es fa una llei en contra de ningú. Nosaltres no decidim que l'escoltisme català com vol ser, és ell, és l'escoltisme català qui decideix el que vol ser i com vol ser, i sobretot el que fem també és acompanyar-lo en aquest camí de tenir una veu pròpia en el conjunt de l'escoltisme mundial, que no és en contra de ningú, és a favor de tothom. Al final estem parlant que un moviment que té una singularitat pròpia pugui aportar en el conjunt d'aquest escoltisme mundial. Tinc la impressió que els grups parlamentaris que critiquen que tirem endavant aquesta iniciativa no els hi semblaria gaire bé que pretenguéssim des del Parlament de Catalunya regular la Federació Espanyola d'Escoltisme. Crec que no els hi semblaria gaire bé. I, evidentment, nosaltres no ho farem, perquè nosaltres el que volem és governar-nos com a país i no anirem a ningú a dir com ha d'organitzar els seus moviments en el seu espai concret. A la societat catalana hi ha un reconeixement significatiu de l'escoltisme, i és, i això és el que avui, si tot va bé, es podrà traduir també en l'aprovació d'aquesta llei de reconeixement i de protecció de l'escoltisme. Una llei que haurà de venir, segur, també acompanyada de polítiques públiques de suport al conjunt del lleure educatiu que ha de tirar endavant el govern i que, com també s'ha anunciat, han de ser unes polítiques que siguin pel conjunt del lleure educatiu, perquè al final no es tracta en cap cas de dir
quina manera de fer lleure educatiu és millor o tal. No, totes són bones, totes són vàlides i el que voldríem és que molta més gent s'impliqués com ho fan cada dia els infants i joves que participen de l'escoltisme i de tot el conjunt del lleure educatiu. Avui, 22 de març, fa un mes, de la Diada del Pensament Escolta, que se celebra cada any el 22 de febrer. Però a partir d'avui tindrem també una llei de reconeixement i protecció de l'escoltisme català, una fita aconseguida en aquest sentit que segueix les indicacions, les recomanacions també de les organitzacions mundials de l'escoltisme que demanen a les administracions públiques que promoguin, protegeixin i vetllen que qui es diu escolta realment sigui aquells que segueixen el mètode i el projecte i els valors que defensen les organitzacions. I aquí estem al Parlament de Catalunya, al costat dels infants i joves d'aquest país, al costat del moviment Escolta. Moltes gràcies i sempre a punt. A continuació, per expressar el seu posicionament, té la paraula pel grup parlamentari socialista Units per Avançar, el diputat David González Changa. Gràcies, vicepresidenta. Bon dia a tots i totes novament, Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge, que avui ens acompanya en aquest debat. Consellers, consellera. Fa dues setmanes vam iniciar el debat d'una proposició de llei per reconeixement de l'escoltisme i guiatge a Catalunya, un debat que en aquell moment va concloure favorablement tramitar la mateixa llei per lectura única. Durant aquestes dues setmanes s'han succeït una sèrie de canvis i d'aspectes que hem de tenir en compte i que ens agradaria poder deixar constància per explicar quin serà finalment el nostre posicionament respecte a aquesta votació. La iniciativa de materialitzar una llei com aquesta ens va semblar en un primer moment una bona proposta perquè posa en valor el paper de la història recent del lleure, de les persones escoltes i guies a Catalunya, que és un paper molt important. En el contingut de la llei es diu, i cito literalment, les finalitats d'aquesta llei són el reconeixement institucional i social, l'enfortiment, la protecció, la promoció, la projecció internacional de moviment escolta representat per la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge. La promoció del lleure infantil i juvenil sempre ens sembla una qüestió important a tractar i abordar. Tot el que sigui donar suport als espais i a les entitats que treballen en favor del desenvolupament d'una vida digna i autònoma de les persones sempre ens semblarà una molt bona notícia. Entenem, de fet, que aquesta llei fa referència que les entitats d'escoltisme porten anys d'història protagonitzant activitats educatives i educadores de caire voluntari a Catalunya. Però més enllà d'aquesta obvietat, que és una obvietat, poca cosa més podem trobar substancialment important en aquesta proposició de llei. Les persones que no formem part del moviment Escolta o Guia, que en som la majoria de Catalunya, més enllà de que ens sembli millor o pitjor aquesta iniciativa, no veiem res clar que es produeix algun tipus de canvi que es materialitzarà en alguna cosa positiva pel que respecta als agrupaments o caus que hi ha per tota Catalunya. Hem de ser conscients, per tal, que de reconeixements explícits en una llei cap entitat en pot viure. Al grup socialista li preocuparia, per exemple, molt més saber què es farà d'ara en endavant per promoure el treball amb infants i adolescents que no pas la bona feina que s'ha fet fins ara, que no diem que no s'hagi fet. Ens preocuparia molt més saber com s'organitzen els escoltes i els guies amb agrupaments i caus de municipis, entre altres municipis de Catalunya i amb altres municipis de la Federació Espanyola, que no les relacions que han de tenir amb l'òrgan internacional corresponent amb seu a Ginebra. Durant aquests dies hem estat conscients que la tramitació d'aquesta llei ha provocat reaccions en entitats que sí que es consideren en si mateixes representants del moviment Escolta, però que malauradament no s'han sentit interpel·lades en la tramitació d'aquesta llei. De la mateixa manera, hem pogut escoltar i parlar també amb la Federació Espanyola d'Escoltes i Guies, que ens han traslladat un missatge molt similar, que els hagués agradat poder participar per l'esborrany d'aquesta llei o, com a mínim, haver estat conscients que s'estava portant a terme una iniciativa parlamentària com aquesta, que evidentment és pionera a tota Espanya.
No entrarem molt més en el tema perquè pensem que són assumptes interns i de governança de la pròpia organització dels escoltes i mantenim tot el respecte al funcionament intern que ha de tenir aquesta organització. Però sí els hem de reconèixer que aquests canvis d'aquests dies que s'han anat produint per nosaltres han estat determinants per decidir quin és el nostre posicionament. Pensem que una llei de l'escoltisme hauria de sorgir del consens, del diàleg molt treballat i una proposta que representés un ampli ventall enorme d'opinions que poden existir en els moviments socials i que més concretament i especialment existeixen en el col·lectiu de les persones joves a Catalunya. Com vam expressar ja en el darrer ple, la joventut catalana és diversa i plural. Diversa i plural. I és una obligació per a qualsevol representant polític garantir l'escolta activa de totes les opinions diverses, variades i fins i tot d'aquelles més crítiques per comprendre una mica millor la societat i encertar en la pressa de decisions que s'han de prendre. Per aquest motiu, com considerem que el que correspon amb aquesta llei no ha sorgit d'aquest consens, el nostre vot a les esmenes serà diferenciat i divers. Recolzarem algunes esmenes que ha presentat Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP, però també recolzarem altres esmenes que ha presentat el grup parlamentari de Ciutadans. I en el conjunt de la llei, finalment, ens abstindrem. Hi ha un rerefons amb aquesta iniciativa que ens amoïna, que ens preocupa. Aquesta llei no pot ser de cap manera el principi d'una nova dinàmica de prioritzar de manera subjectiva quines són les demandes que responen primer i de manera completa per part d'algunes entitats i quines són les demandes que queden en l'oblit sense resposta i que acumulen ja anys i anys de deixadesa per part del govern en si mateix o de la majoria dels grups parlamentaris que estem aquí representats. Els criteris que s'han de tenir en compte quan parlem del teixit associatiu de Catalunya, que evidentment és un tresor, sempre són polítics, ja ho sabem, però no únicament poden ser polítics. Han de ser també criteris objectius, tècnics i escoltant tant les opinions expertes i reconegudes de cada tema com a totes les persones i els grups socials que intervenen o que se senten interpel·lades a cada assumpte. Les entitats i les associacions sense ànim de lucre n'hi ha moltíssimes a Catalunya i no podem dir els seus noms perquè seria una llista molt llarga i de ben segur seria injust perquè ens acabaríem oblidant d'alguna d'elles. Vostès, els grups parlamentaris que han presentat aquesta iniciativa parlamentària, han decidit que aquesta llei ha de ser la primera del mandat que ha de servir per reconèixer i institucionalitzar un moviment social, per posar en valor la seva feina i el paper que tenen en el país. A ningú se li escapa que han començat responent a les demandes d'un moviment i d'unes organitzacions que, quan s'ha fet algun tipus de pronunciament polític, aquest posicionament polític han estat favorables a l'argumentari que defensen ideològicament els seus grups parlamentaris. Aquesta no és la dinàmica que nosaltres volem pel nostre país i esperem de debò que no sigui la dinàmica que a partir d'ara s'instal·larà. Un polític no hauria de dir a cap entitat, i menys un diputat des d'aquest faristol, no ha de dir a cap entitat si s'ha de pronunciar o no sobre qualsevol posicionament polític, ni molt menys. Però el que sí que diem és que no sigui aquesta variable un element subjectiu que determini si alguns grups parlamentaris estan disposats a satisfer o no les demandes que totes les organitzacions catalanes ens fan, perquè totes ens fan aquestes demandes. Demanem al govern, per tant, però també interpel·lem a tots els grups parlamentaris implicats, que tinguem capacitat per trencar murs, ja que governar significa governar per a tothom, però fer política també ha de servir per legislar pels interessos de tothom. Per tant, esperem que en consonància amb el text que se'ns ha presentat tinguem, tant de bo més aviat que tard, el recull de totes les necessitats de totes les organitzacions de Catalunya i que tots els grups parlamentaris, sense excepció, s'atreveixin a donar-li una resposta i escoltar-los, sense oposar-se a res de la mateixa manera que nosaltres ho farem amb aquesta llei. Gràcies. A continuació, en nom del grup parlamentari d'En Comú Podem, té la paraula la diputada Jessica González Herrera.
Gràcies, vicepresidenta. Ens sumem a donar-li la benvinguda a les persones, entitats i organitzacions que formen part de la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge i que han impulsat la tramitació d'aquesta llei, que, com s'ha esmentat abans, doncs ve de fa molts anys. I avui, finalment, ha arribat aquest dia de debat d'aquesta proposta que té entre les seves finalitats el reconeixement institucional, social, l'enfortiment, la protecció, la promoció, la projecció internacional del moviment Escolta representat per la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge. Nosaltres ja ho vam dir la setmana passada i ens mantenim en aquesta posició i s'ha repetit també en diverses ocasions que aquesta llei és una llei molt més simbòlica que de contingut. I també vam dir la setmana passada que els reconeixements simbòlics, si no van acompanyat de recursos, es queden en poc o en res. Reconeixement, com que ja ho vam dir, el que es va tenir amb el lleure educatiu, amb la llei d'educació catalana i que no s'ha materialitzat a dia d'avui en absolutament res. L'article 7, que podria desplegar mesures específiques pressupostàries de suport i no només pressupostàries, sinó també amb demandes concretes, doncs no ho fa. I em sembla que, en aquest cas, és una oportunitat perduda. I això, per descomptat, des de tot el respecte i el reconeixement en el paper clau de l'escoltisme i guiatge català en termes educatius, en termes socials, en termes de la creació d'unes joventuts i unes infàncies crítiques i responsables amb l'entorn, de generar precisament aquests compromisos col·lectius amb el conjunt de la societat, dels efectes que també s'han esmentat a nivell de salut mental i a nivell de cura, no? de la salut pròpia i també col·lectiva, i reconeixent també la legitimitat que té per avançar en la internacionalització de la seva acció, insistim, però, que haguéssim pogut aprofitar aquesta oportunitat per especificar recursos pressupostaris. I, de fet, no parla de temes que el mateix moviment Escolta posa en el centre, el tema dels locals, el tema dels terrenys d'acampada o de les cases de colònia, del reconeixement, de la formació, no?, i altres demandes específiques. Aquí ens hauria agradat que aquest projecte de llei fos un reconeixement formal, no fos un reconeixement formal més, perdó, sinó un pas ferm cap a un reconeixement real que inclogués temes com poden ser aquest reconeixement, no?, com a espais educatius preferents, no?, amb els seus mètodes a l'hora de garantir el ple exercici dels drets dels infants o enfortir el rol formador de les escoles educadores en el lleure, dotant-les d'encara més recursos necessaris i simplificant els procediments administratius, cosa que se'ns ha dit a la ponència de llei de foment de l'associacionisme, o reconeixement en forma d'impulsar línies de finançament públic específiques que garanteixi que tot infant pot participar en activitats d'educació en el lleure de base comunitària i beneficiar-se de totes aquestes qüestions i tots aquests elements que s'han esmentat en les intervencions anteriors. O abordar el tema de les activitats en medi natural i totes les ajudes a què l'escoltisme hauria de rebre per facilitar-ho. En tot cas, malgrat que és una oportunitat perduda, tal com vam avançar la setmana passada, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta i no volem pensar també per alt que ens hagués agradat aprofitar la benentesa d'aquest procés i d'aquesta tramitació per parlar de com enfortim també l'escoltisme en el sentit de que tota aquesta funció social i educativa que s'ha comentat arribi a la totalitat de la població, que cap infant, que les infàncies en general i les adolescències amb un bagatge migratori siguin migrades o no, puguin aprofitar-se de tot això. I és una qüestió que hem parlat, de fet, amb la federació, que és una feina pendent, i s'ha parlat de com el moviment d'Escolta representa la diversitat de Catalunya, i crec que encara tenim molta feina a fer en termes també de que, per motius d'exclusió econòmica o de no arribar a aquest moviment a certs sectors de la població, doncs encara hi ha un cap per córrer.
En tot cas, i refermant el nostre vot a favor, esperem que l'aprovació d'aquesta llei en seu parlamentària suposi un nou impuls per al moviment escolta del nostre país i a totes les entitats en general sense afany de lucre, de manera que es pugui guanyar eficàcia i eficiència, garantint sempre la transparència en la qualitat de l'atenció a les persones i en particular a les infàncies i a les adolescències d'aquest país. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el diputat no adscrit, que veig que no hi és. Havia demanat la paraula el diputat no adscrit. No hi és? Pues si no hi és, sí? Sí? Té la paraula per un minut. Sí. Muchas gracias, vicepresidenta. No, algunas preguntas retóricas. ¿Por qué este reconocimiento al escultismo catalán y no a otro tipo de asociacionismo? ¿Por qué una ley para reconocer este movimiento y no el papel, por ejemplo, entre otras, por ejemplo, de la Cruz Roja, de la Fundación Banco de Alimentos o del papel integrador de las Casas de Andalucía en Cataluña? ¿Por qué esta friki ley de 9 artículos para reconocer el papel del escultismo catalán? ¿Por qué necesitan una ley y tanta pompa y otras entidades no? ¿Es casualidad que los proponentes sean únicamente los partidos separatistas? ¿Tendrán razón aquellos que me dicen que los CAU son las juventudes de las juventudes separatistas y por eso precisamente presentan este proyecto de ley? Yo no puedo votar a favor. La reflexión que ha hecho el diputado del PSC antes ha estado muy bien, David González, y creo que lo único que pretende el Govern y los partidos que apoyan esta proposición de ley es manosear políticamente este movimiento. Gracias. Gràcies. Atès que, a continuació, atès que el conseller de Drets Socials ha demanat intervenir, té la paraula el conseller senyor Carlos Campuzano Canadès. Gràcies, senyora presidenta. Molt breument, agrair a tots els grups parlamentaris que fan possible l'aprovació d'aquesta llei de reconeixement de l'escoltisme en nom del govern. És una llei, sens dubte, històrica. I felicitar a tota la gent del Moviment Escolta de Catalunya que ens acompanya. Crec que avui és un dia del que es poden sentir molt orgullosos d'aquest Parlament. Gràcies. Gràcies, conseller.
Diputats, diputades, acabades les intervencions, procedirem ara a les votacions. Segons el guió que ja tenen repartit, en primer lloc votarem conjuntament les dues esmenes a la totalitat. Diputats, diputades, sisplau, silenci. Votarem en primer lloc les dues esmenes a la totalitat de retorn de la proposició de llei presentades pel grup parlamentari de Vox i el grup parlamentari de Ciutadans, que són les esmenes 1 i 2 del dossier de ple. Comença la votació. Amb 20 vots a favor, 111 en contra i cap abstenció, aquestes esmenes a la totalitat queden rebutjades. A continuació, procedirem a la votació de les esmenes a l'articulat. En primer lloc, votarem les esmenes presentades conjuntament pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana, el grup parlamentari de Junts per Catalunya, el grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Un Nou Cicle per Guanyar, que són les esmenes 3, 4, 5, 8, 9, 10, 13, 14 i 15 del dossier de ple. Si no vaig errada, s'ha demanat la votació separada de l'esmena número 5. És així? Per tant, votem primer l'esmena número 5. Comença la votació. Amb 77 vots a favor i 53 en contra, aquesta esmena queda aprovada. Votem ara les esmenes número 8, 9 i 13. Comença la votació. Aquestes esmenes queden també aprovades amb 78 vots a favor i 53 en contra. A continuació, votem la resta d'esmenes presentades pels tres grups parlamentaris esmentats. Comença la votació. Queden aprovades també per 78 vots a favor i 53 en contra. A continuació, votarem les esmenes presentades pel grup parlamentari de Ciutadans. Comencem votant l'esmena número 16. Comença la votació. Aquesta esmena queda rebutjada per 7 vots a favor, 87 en contra i 37 abstencions. A continuació, votem ara la resta d'esmenes presentades pel grup parlamentari de Ciutadans, que són la 6, la 7, l'11, la 12 i la 17. Comença la votació. Aquestes esmenes també queden rebutjades per 39 vots a favor, 88 en contra i 4 abstencions. A continuació, votem ara la resta d'articles i parts del text de la proposició de llei que no han estat esmenats. Comença la votació. Aquests articles han estat aprovats per 78 vots a favor, 20 en contra i 33 abstencions. A continuació, d'acord amb l'article 138.3 del reglament, procedim a la votació final sobre el conjunt de la iniciativa. Comença la votació. La proposició de llei de reconeixement de l'escoltisme ha quedat aprovada per 78 vots a favor, 20 en contra i 33 abstencions.